Benvinguts i benvingudes! Anem a mostrar-vos el procés de segona i posteriors matrícules a la Universitat de València. Aquest tutorial dona per fet que heu realitzat el procés de preparar la matrícula i la plataforma ens facilita l'accés directe a la selecció d'assignatures i grups. Si no l'heu preparada, haureu de completar ara tot el procés. Us aconsellem veure el tutorial que precedeix aquest, on es mostra el procés de preparar la matrícula i la verificació i modificació de dades personals. Una vegada validades, continueu amb aquest tutorial. Per accedir a la plataforma, accedirem el dia de la cita de matrícula al portal de l'alumne i premerem sobre l'opció que diu Estudiants matriculats prèviament en el grau. Per accedir a l'automatrícula, haurem d'introduir el nostre usuari de l'UV, la nostra data de naixement i la nostra clau d'accés. Ara veurem la llista dels graus on ens podem matricular. Haurem de fer clic sobre el codi de la titulació. Com prèviament hem realitzat la preparació de la matrícula, la plataforma ens redirigeix directament a la selecció d'assignatures. Ara haurem de triar totes les assignatures pertanyents al curs acadèmic que anem a cursar. Una vegada seleccionades, fem clic en matricular. A nosaltres ens ha sortit una finestra per seleccionar grup. Aquest procés pot variar en funció del grau al que us esteu matriculant, però en qualsevol cas, seguiu sempre el que us vaig indicant la plataforma. Recordeu consultar els grups i horaris al web de la universitat abans de triar. Nosaltres triarem matí. Al cap d'uns segons, la plataforma registra les assignatures com a matriculades i continuem al resum de matrícula. Revisem que tota la informació és correcta i continuem i arribem a la valoració econòmica de la matrícula. Veiem el desglossament d'imports i conceptes que seran carregats en els terminis indicats i fem clic en generar PDF amb resum i valoració de matrícula. Comprovem que les dades són correctes abans de finalitzar el procés. Recordeu que el rebut de matrícula el tindreu disponible una vegada realitzeu el pagament. Per altra banda, el resum de matrícula estarà accessible a partir del dia següent d'haver realitzat la matrícula, accedint amb el teu usuari i la clau de la UV a la secretaria virtual. Universitat de València.